Recordes quan Barcelona era governada per la dreta? Era una Barcelona que estava en venda i posava catifes vermelles als fons voltors. Una Barcelona d'uns pocs privilegiats on es destruïa la vida de bar i el teixit associatiu i comercial de la ciutat. Una Barcelona que no volia posar fre a la proliferació de pisos turístics il·legals. Des de 2015 les coses han canviat, perquè el barri on naixem no hauria de condicionar mai el nostre projecte de vida. Hem posat en marxa el Pla de Barris, una de les mesures més ambicioses de la nostra ciutat per combatre les desigualtats entre barris. Hem realitzat els primers pressupostos participatius de la història de la ciutat. Hem construït la Biblioteca Gabriel García Márquez a Sant Martí. Hem transformat Glòries i Meridiana. Hem portat el metro a la Marina. Hem descentralitzat esdeveniments culturals de primera magnitud com la Mercè. I hem desplegat serveis socials i laborals a tots els districtes perquè tothom els tingui a prop de casa seva. Qui més té, més hauria de pagar. Per això hem perseguit el frau fiscal de grans multinacionals. Defensem la justícia social i ens posem al costat dels veïns i les veïnes per plantar cara als fons voltors. Hi ha dues maneres d'entendre la ciutat. Des de la dreta o des de l'esquerra. Hi ha dues maneres de mirar-la. Des de dalt o des de baix. Però només una manera d'estimar-la. Aconseguim que la Barcelona on vivim s'assembli cada cop més a la ciutat que volem.